Hola, soc en Rafa Jiménez, porto la direcció del Servei de Promoció a l'Autonomia i l'Emancipació de la Fundació Resilis. El Servei de Promoció a l'Autonomia neix l'any 2007, l'any 2008, amb la idea d'aglutinar els projectes que la Fundació Resilis tenia en aquell moment per acompanyar els joves tutelats a la majoria d'edat. L'any 2008 va néixer aquí el Pis Bolós, quan era una UFA, una unitat de foment d'autonomia de Mas Garriga, una unitat on es treballava l'autonomia per 6 joves i disposàvem de 2 pisos assistits per majors de 18 anys. Aleshores, l'equip educatiu acompanyava els joves en la seva transició a la vida adulta, siguent els mateixos referents tant que tenien en la UFA com en el pis assistit. Aleshores era un mateix equip educatiu i es treballava per acompanyar el jove en els diferents àmbits de la seva vida, però sobretot per donar-li una seguretat a nivell de persona referent fins als 21 anys. En l'actualitat, el Servei de Promoció a l'Autonomia disposa d'un pis de 16 a 18 anys, que és aquesta UFA de Mas Garriga reconvertida en un pis per joves tutelats, i de 9 pisos assistits de la cartera de serveis de l'àrea de suport al jove, que gestionem des de Resilis, a la comarca del Gironès, un altre a la ciutat de Reus i un altre a Terres de l'Ebre. I també disposem de l'espai jove actualment, que està ubicat a les noves oficines que tenim de pisos assistits de Resilis. La finalitat dels pisos de 16 a 18 anys és, com tot servei finalista, és fer arribar els joves a la majoria d'edat amb el major nombre d'oportunitats possibles i de recursos oberts. Un cop arriben als 18 anys, la finalitat del servei de pisos assistits és acompanyar els joves a consolidar aquests processos d'emancipació, continuar amb la formació que tenien o intentar formalitzar una inserció laboral per arribar als 21 anys. Després tenim altres serveis que a partir dels 21 anys també ajuden els joves a consolidar a nivell d'habitatge, per exemple, com el projecte de borsa d'habitatge de 360, des de fa anys, a nivell d'intervenció, ens centrem molt en les competències dels joves. I la figura de l'educadora referent és una figura que serveix de transmissió de coneixements entre la societat, entre els recursos existents i la persona que atenem. Aleshores, sobretot és el coneixement que els professionals tenen del territori sobre els recursos formatius que tenen, sobre els recursos laborals que existeixen, sobre el suport psicològic que poden existir, sobre la realitat familiar que tenen, i fer com uns mots encreuats on tot encaixa i se li pot oferir al jove un itinerari amb cara i ulls i amb certa seguretat. Després d'haver fet l'anàlisi d'on venim, d'on ve el jove i cap a quines opcions té en un futur. Aquest treball transversal en el servei el podem fer a les reunions d'equip educatiu, on més o menys posem en comú quines indicacions i quines són les millors consignes que podem oferir als joves. Acompanyem els nois sobretot en tots els àmbits del dia a dia. Això què vol dir? Això vol dir que els acompanyem des de les tasques de vida quotidiana, que tinguin unes tasques, que sàpiguen donar l'importància a les tasques de cuidar-se a ells, de cuidar el seu espai, de cuidar amb les persones que conviuen, perquè així augmenten les seves competències socials i la seva assertivitat i són capaços després de poder continuar convivint amb altres persones. Aleshores, partint d'aquesta primera acompanyament residencial, de donar-li importància a les petites coses del dia a dia dins de la casa, després s'extrapola, diguéssim, a tots els altres processos de diferents àmbits, tant sigui de formació com la inserció laboral. Serveix
per atendre aquelles persones que ja han fet els 21 anys o que ja han sortit del sistema de protecció i que en un moment o altre necessitaven reprendre el contacte amb els educadors per ajudar-los a qualsevol tràmit o atenció que s'hagués de fer. La realitat de l'accedir al mercat d'habitatge és molt dura, aleshores és molt difícil que un jove pugui llogar-se un pis, ell, i ha d'anar a buscar algú altre per llogar, i és molt difícil que si ets un jove migrant, sense família al territori, puguis accedir a llogar un habitatge a Girona, per molt que vagis amb altres joves o compartir tot plegat. Aleshores, que l'equip educatiu participa de reunions al territori amb les altres entitats de les borses d'habitatge per donar a conèixer la realitat dels joves i intentar que ells puguin accedir a través d'entitats que també tenen aquestes borses d'habitatge social.